al cim del Coll de Salou. I és un port molt antic, de trànsit. A Salou i a Gil, a Sant Joan de Gil i a Salou, Santa Maria, hi havia el punt dels extrems del pas d'aquest port, on hi havia hospitals on els viatgers s'hostatjaven i esperaven el bon temps per poder passar. Perquè a dalt estem a 2.100 metres. El dia que vam pensar de fer una trobada és que hi havia aquest port antic, quan la guerra va ser un camí de... Bueno, era un camí per anar cap a França, la gent de per aquí que anaven a... La Barcelona antiga d'aquí era Tolosa, no anaven a Barcelona, la gent anaven cap a Tolosa. I anaven cap a treballar a la Verema i després hi havia gent que ja no tornava més. I molta gent d'aquí a les Valls d'Àneu de Cardós tenien família a la part occitana, a Tolosa i els pobles a Sant Gaudens i això, no? Que quan la guerra va haver de fugir molta gent i capellans i molta gent de dretes i que en van fugir i després quan van arribar els nacionals van fugir molta gent d'esquerres, diguem. Això, van ser dos exilis. Parlem d'Occitània, parlem de Catalunya, de les nostres aspiracions. Comencem les banderes, de descobrir una mica Occitània per als catalans, perquè és una gran desconeguda. Abans aquí hi havia una dictadura, però França la teníem oberta, les cançons de França arribaven la gent, nosaltres escoltàvem i miràvem cap allà. Doncs no sé per què, després de la democràcia, cada vegada és que s'ha establert una frontera. Som a la Unió Europea, però hi ha una frontera molt gran entre d'incomunicació cap a França. Quan Occitània existeix, que és molt gran, que són 31 departaments de sencers de França, menys n'hi ha un que és mig basc, mig bernès, i un altre de català, però dins d'aquestes regions occitanes n'hi ha 31 departaments. Això demostra la importància del territori, des de l'Aquitània i Bordeus, que és la Gascunya, fins a Niça i Marsella, i fins a Limoges, i fins a Clermont-Ferrand, diguem, per dir les ciutats, i al mig, pues, Tolosa, diguem, són les ciutats occitanes. Occitània és, per nosaltres, els que som al sud del Pirineu, si ho estudiem una mica, veurem que l'occità, amb les seves variants, és com la mare. Estan parlant de Tolosa, de Besiers, de Montpellier, de Nimes, de Marsella. Doncs això també, diguem, en certa manera ens estan descobrint coses molt importants que tenim, que les tenim a tocar, que són els veïns del nord.